La veritat que molt bé, la gent, els entrenaments s'ho pren molt serios, són entrenaments molt competitius, la gent està molt ficada i la veritat que molt content. Ara amb tot això del Covid i les mesures que hem de prendre, pues, adaptant-nos i fent-lo el millor que podem i seguint les regles que és el que ens marquen, la veritat. Crec que els entrenaments són bons, el grup està motivat i hi ha un molt bon ambient. I jo el que estic veient que els entrenos estan fent de forma bastant bona i bueno, a l'espera de que ens diguin alguna cosa sobre l'arribada del nou entrenador. Tenim ganes de començar, suposo que com tots els clubs d'Andorra, però bueno, hem de seguir el que mani govern i el Ministeri de Salut, llavors bueno, hem de continuar entrenant, que menys mal que ens deixen continuar entrenant de moment, i bueno, estar a l'espera i estar preparats per quan comenci la Lliga. Bueno, estàvem preparant el començament per fer la Supercopa contra el Santa Coloma, no pot ser per les mesures que s'han implantat i bueno, seguim a veure si podem començar la Lliga i mirarem de lluitar per aconseguir el primer triomf. Sí, la veritat que molt content. L'evolució d'aquestes darreres setmanes ha sigut molt bona. A poc a poc vaig entrant al grup i em sento molt còmode perquè, com bé dius tu, em conec a molta gent i estic molt còmode, la veritat. L'any passat ja teníem un molt bon grup i aquest any, amb els fitxatges que hem fet, aquest bon ambient s'ha augmentat, amb l'arribada de jugadors com Ludo, Jordi Rubio, totes aquestes persones que són molt bons jugadors, a part d'això són molt bones persones que fan que el grup creixi. Molt content poder seguir amb aquest grup, que és el que et comento, que és el millor club d'Andorra, amb els millors jugadors i molt content, la veritat.